I l'actor i dramaturg Toni Lluís Reyes s'ha convertit avui en el primer manacorí a rebre un premi Ciutat de Manacor, d'ençà que es van recuperar aquests guardons. D'altra banda, el premi Novel·la Maria Antònia Oliver ha estat per l'escriptor català Josep Massanés i la seva obra Pluja de fang, mentre que el de poesia ha estat per a Maria Sevilla i la seva obra Kalashnikov. La folanitxera Bàrbara Sagrera Antic s'ha fet amb el Premi d'Assaig Antoni Maria Alcover per Corpus de Fraseologia de les Illes Balears. I com ja vos han contat, Toni Lluís Reyes ha rebut emocionat el Premi de Teatre Jaume Vidal Alcover pel text Nandi. La veritat és que quan he fet el discurs m'he emocionat molt perquè és veritat que he dut bastant de premis a l'esquena, però guanyar el Premi Ciutat de Manacor, que és el poble que m'ha vist néixer, que m'ha vist créixer, que m'ha format, que jo no seria així com som sense Manacor, és realment un orgull, és com un petit somni que se va complint. Jo ara ho deia, ja he fet un tic, una de les coses que havia d'aconseguir, que era guanyar el Premi Ciutat de Manacor de teatre.